Moment ja per contar-vos tot el que ha succeït avui pel que fa a tota Espanya. Anem amb la crònica nacional. El jutge Lara condemna l'atac a Montoro i diu que hi ha altres formes de protestar. No és el jutge, de fet parlem del coordinador general del IU, Cayo Lara, que ha condemnat avui l'atac que va patir ahir el cotxe de Cristóbal Montoro. I González Pons, com es comentàvem abans en la secció de Castelló, exprimeix el blaverisme en la recta final de la campanya. El candidat del Partit Popular emula a González Lidondo i exhibeix una taronja per apel·lar al vot. Més coses, Andalusia realitza la primera intervenció per a corregir una escoliosis molt temprana, sense afectar al creixement. De fet, una xiqueta de només 11 anys ha sigut la primera pacient intervinguda en Europa amb aquesta tècnica. I José Ricardo de Prada, jutge de l'Audiència Nacional, demana ara plantar cara al govern i continuar aplicant la justícia universal. Veurem si finalment li fan cas o no. Diverses desenes de persones han llançat pedres i botelles contra el vehicle del ministre. De fet, avui això ha sigut un dels temes més destacats. Un detès per l'atac de manifestants al cotxe de Montoro en Vilanova i la Geltrú. Hi ha també altres 5 persones identificades acusades del mateix cas. I el jutge de l'Audiència Nacional, Eloi Velasco, ha advocat avui per que el govern faci una rectificació de la reforma de la justícia universal perquè considera, amb independència de que els fins hagin pogut ser loables. Diu que han hagut efectes indesitjables com la excarcelació de narcotraficants estrangers. I la ABT, l'Associació de Víctimes del Terrorisme, ha exigit avui a les autoritats de Venezuela que procedeixen a la detenció immediata de l'exdirigent etarra José Ignacio de Juana Chaos, que ha sigut trobat en el país sud-americà. Pel que fa al món, l'UKIP i els laboristes disputen avui la Eurovictòria. Els euroescèptics confien en doblar els vots obtesos en l'any 2009 en Gran Bretanya. A Cuba, el govern de La Habana bloqueja l'accés al diari digital de Gianni Sánchez. La web 14 Medio és accessible només des de l'estranger. I als Estats Units, Barack Obama envia 80 militars a Txad per tal de buscar a les xiquetes sequestrades per Boko Haram. Es tracta, sobretot, de personal especialitzat en l'utilitzament de drons. Un últim apunt, l'economista de Piketty demana el vot per als socialistes per a aupar els. A més, propugna un canvi profund en les institucions comuns per a reactivar el creixement econòmic. De fet, parlant d'economia, és moment per contar-vos més casos, més coses. El govern de Madrid critica que la Complutense gaste en viatges i no s'ocupe dels cadàvers. I la Junta d'Andalusia no sap què expedients de formació s'emporta la Guàrdia Civil. Així ho han expressat aquest matí. Mentrestant, si parlem de bancs, l'Iberbank posa avui, de fet aquest matí ha posat en funcionament la col·locació accelerada del 24,8% del seu capital. El banc afirma que ha obtès compromisos d'adquisició per un total de 174 milions d'euros. Continuen accedint a aquests diners en l'Iberbank. Pel que fa a la borsa, avui l'IBEX 35 ha baixat un 0,42%, es situa en els 10.487 en 50 punts bàsics. El preu del petroli també baixa un 0,35%, es situa en el 109 en 66, i la prima de risc es manté en valors tant com ahir, en valors constants. De fet, ara obtenen 166 punts bàsics. De seguida parlem de cultura, com també de tota l'actualitat esportiva, però mentrestant escoltem la cançó Fantasy de la mà d'Insane.
Parlem d'espectacles, moment per parlar de cultura. El Festival Internacional de Música de Benicàssim completa el seu cartell principal amb la tornada del grup de Libertines i es poden adquirir els abonaments per als residents i els estudiants de la Comunitat Valenciana. Aquest serà el 20 aniversari del Festival Internacional de Benicàssim, que se celebrarà el proper mes, al juny. I el tercer festival de blues torna a Benicàssim amb 11 concerts. L'edició serà del 6 al 8 de juny en 3 escenaris del casc urbà i la platja de Benicàssim. I el fill del creador de Afrobeat, parlem de Femi Kuti, capçalera del cartell del festival Reggae Rototom. De fet, Fela Kuti actuarà el divendres 22 d'agost en Benicàssim, actuarà en el Main Stage en la 21ª edició del festival. Un últim apunt, la ruta de l'etapa d'Almassora tanca la 8ª edició a més de 29.000 tapes servides. Molt d'èxit ha tingut aquesta 8ª edició de la ruta de l'etapa. Parlem ja de tota l'actualitat esportiva i comencem amb bàsquet. Sergio, Rudy, Sato, Mirotic i Dolman formen el millor quinteto de l'ACB. Tomic es queda fora, tot i ser el millor valorat que Mirotic per tècnics i jugadors. Pel que respecta al Villarreal Club de Futbol, Marcelino ha citat avui els seus homes a les 10:30 del matí en la ciutat esportiva. Aquesta ha sigut l'última sessió abans de la gira del submarí groguet. Tanquem amb el Club Esportiu Castelló. Esteve, el nou tècnic del Castelló, que serà a la propera temporada 2014-2015. El nou tècnic, Esteve, ha arribat amb la missió de tornar la il·lusió a l'afició. De fet, ha firmat per una temporada prorrogable en cas d'ascens a segona B. De seguida parlem de tota la informació pel que fa a l'oratge de cara a demà divendres, però mentrestant escoltem altres de les cançons del grup Inside, com aquesta s'anomena Take Off. Así en una tarde más cataria de la ciudad con más entidad de su gran We're on the track and now run.
Parlem de l'oratge. En el dia d'avui el cel està poc ennuvolat, amb intervals de nuvolositat alta, temperatures màximes sense canvis o en el cel lleuger, mentre component oest, fluixos a moderats. Pel que fa a les màximes i mínimes, en algunes localitats de la nostra província, a Albocàsser avui la mínima és de 12 graus i la màxima de 21, a Orpesa la mínima és de 13 i la màxima de 22, i a Vila-real es registra una mínima de 15 graus i una màxima de 24. De cara a demà, divendres, dia 23 de maig, el cel estarà amb pocs núvols, temperatures mínimes sense canvis o en lleuger descens i màximes en lleuger ascens, vents de l'oest fluixos amb intervals moderats girant per la vesprada en el litoral nord, a component sud. Pel que fa l'última hora,